no és que la gent és una noia, és igual si és una noia o no. T'ha d'importar si canta bé, què és el que aporta i què és el que fa. Listen, turn him back. Busco el centro de mi... Les lletres me les he escrit sempre jo i la meva inspiració primordialment són els rappers i les rappers dels anys 80-90, o també Science Supercrew, penya de la França, Buba, que aquesta penya doncs agafa doncs paraules o frases d'altres idiomes i les encaixa, o fa servir onomatopeies, com oh, yeah. També m'he inspirat molt en els llibres i en els poemes que he llegit durant tota la meva vida. M'agrada llegir i buscar paraules diferents, buscar... Me'n recordo, no sé per què, però me'n recordo molt de... els recursos literaris, rotllo, doncs, metàfores, antítesis... La producció musical, doncs, és un procés que crec que és molt... Almenys jo me'l prenc com un moment molt íntim i sensible, perquè és com que has d'estar en cuerpo y alma, amb el paper, amb l'oïda, i que és com anar juntant peces. Crec que ara mateix, el moment que estic de la meva vida, estic en un moment que vull aprendre, vull estudiar, vull palpar tot el que pugui, tots els coneixements possibles, vull moure'm per tot el món, i llavors quan sàpiga de veritat que sigui una persona feta i adulta, doncs jo crec que ja seré capaç d'ensenyar els nivells que m'agradaria treballar amb nens. Crec que és molt bon moment per ser una dona al món del rap, perquè ara mateix hi ha com aquesta demanda de noies, que rapegin, que facin trap, que facin aquestes coses que fa uns anys era com... Almenys quan jo vaig començar ja s'estava acabant aquesta època i sobretot vaig rebre moltíssim amor de tothom, de la penya del micro lliure i tal, perquè cada cop que sortia una tia era en plan... I si s'equivocava tothom, va, vull dir, fos un tio o una tia, no? Però sent una tia, vull dir, és algo que costa al principi, perquè és com lo típic, no? Te'n vas al barri a rapejar, estan tot paus. I necessites l'empujoncito, pues sempre hi haurà algú que no estarà d'acord, que li farà ràbia que una pava pues, ho faci millor o ho faci bé, al cap i a la fi. Però ara crec que és bon moment. M'he trobat algun comentari, rotllo... Jo què sé, quan abans feia concerts amb l'Elane, doncs jo vaig així vestida, però ja em deies que m'agrada anar curta, m'agrada més femenina. No, doncs pues que va més curta vestida i per això té més èxit. Així. Cadascú entén el feminisme a la seva manera, i la igualtat, no hi ha com unes pautes marcades. Doncs hi ha gent que potser, o s'intenta fer un rentat de cara, com a festival o com a empresa o com a tal, rotllo, ai sí, necessitem una noia. No és que la gent és una noia, vull dir, és que és igual si és una noia o no, vull dir, el que t'ha d'importar és si canta bé, o vull dir, què és el que aporta i què és el que fa.